Bon dia, estimades alumnes. Espero que el Covid-19 no us hagi afectat i que estigueu totes bé de salut i econòmicament, perquè la que ens ve a sobre, Déu-n'hi-do. Avui farem una recepta de cuina, molt senzilla, perquè l'entengueu bé. Quines són les parts? El títol de la recepta: amanida de tomàquet amb mozzarella. Ingredients: per 4 persones, 6 tomàquets de Montserrat, 4 mozzarelles, oli d'oliva, orenga i 4 llaunes de tonyina. Hem de rentar bé els tomàquets i els tallem a trossos. Tallem la mozzarella. En un bol d'amanides barregem els 2 ingredients anteriors i afegim l'orenga i la tonyina. S'amaneix amb una mica de sal i un bon raig d'oli i a gaudir-ne. Mozzarella, oli, orenga, tomàquet, tonyina. Ara repetiu amb mi. Mozzarella, oli, orenga, tomàquet. Moltes gràcies. Demà us enviaré les preguntes. Adeu.